del Petit Príncep. Un llibre que arriba amb 80 anys i en plena forma, eh? I com diem, no ha canviat, han canviat algunes edicions, alguns dibuixos. T'espero aquí, Helena, perquè contemplis que bonic totes aquestes il·lustracions. Aquest univers tan mítiques d'aquest tan característic del Petit Príncep. Tu ets un expert en Petit Príncep, a més, has col·leccionat diferents edicions. Experta tampoc. Et volia dir per això que aquest llibre, ara que parlarem d'aquí res de rànquings dels més venuts, es calcula que el Petit Príncep ha venut 160 milions d'exemplars al llarg d'aquests 80 anys. 5 milions l'any, què t'assembla? És que, a més, em sembla que fins i tot a les cases hi ha més sempre d'un exemplar del Petit Príncep. No en tens només un. No. És un dels llibres que et compres i que també te l'acaben regalant. A vegades els padrins, els oncles, amb motiu de la Diada de Sant Jordi, els més petits, torna a arribar el Petit Príncep a casa. Hi ha una cosa molt curiosa d'aquest llibre, que a mi m'ha sorprès ara que hem estat allò remenant una miqueta d'informació sobre el tema, és que es va publicar per primera vegada a Nova York i en anglès. Pensem que si... Bé, ara veurem les dues portades, en anglès i en francès. Som-hi? L'autor és... Antoine de Saint-Exupéry. Correcte. Va néixer a Lió, 1900. Fem una miqueta d'allò, d'antecedents del personatge. Ell, doncs, això, va ser un dels pioners de l'aviació comercial, va començar a fer viatges cap a Amèrica, cap a Sud-amèrica, Europa, Àfrica, i tot aquest background el feia servir en la seva literatura, especialment, ho sabem, pel Petit Príncep, després ho comentarem. I què passa? Els nazis ocupen la França, llavors ell decideix marxar cap als Estats Units, s'instal·la a Nova York, i és allà on te publica, en concret, el 6 d'abril de 1943, aquesta obra que s'ha convertit en un clàssic de la literatura universal. 80 anys, del Petit Príncep. Què t'assembla? És una obra que diria, Conxi, que o agrada molt o no agrada. Mira, això és totalment cert. Té uns detractors, també, el Petit Príncep. Té uns haters. Sí, sí. Tremendos. Perquè és una obra que parla sobre la infantesa d'una manera molt metafòrica, i llavors hi ha també una part com una mica naïf al voltant d'aquest personatge, i llavors és aquesta idea del nen bo, de les nostres coses més dolentes, no? Ell, en aquest llibre, si veuen reflectides els nostres defectes com a éssers humans, però d'una manera, doncs, que un nen ho pot llegir, però que quan ho llegeixes d'adult hi veus altres lectures. És que és una lectura que és per nens i no és només per nens. És una lectura... que jo no crec que sigui tant una lectura per nens, efectivament. És que jo no crec que és una lectura per nens. Però és una... Expliquem breument. Sí. És la història d'aquest petit príncep. És un aviador, recordem aquesta història personal de l'autor, que s'estavella, que té l'avió espatllat al Sàhara, i apareix aquest personatge que li comença a fer preguntes i que li explica que ve d'un asteroide, el B612, que allà hi cuidava una rosa, i que ell ha anat passejant-se per altres planetes descobrint altres personatges. Aquesta és la història, i és una història que, com podem veure amb totes aquestes traduccions, és una història que ha tocat la fibra a tot el món. Van passant traduccions i no paren, eh? No paren, eh? Perquè si s'ha traduït... Helena, és que no pararíem. No, no, no pararíem. Hem fet una selecció perquè es diu que n'hi ha 500. 500 traduccions. Però és que hi ha un fet molt curiós d'aquest llibre, i és que hi ha traduccions... O sigui, les llengües, diguéssim, minoritàries, o aquells dialectes que hi ha pocs parlants, s'han fixat en aquesta obra per trobar com veure l'oportunitat de difondre la seva llengua i que no es perdi aquest bagatge cultural. Clar, a través d'un llibre que és tan venut, tan reconegut, no? I suposo que el fet que sigui una obra curteta, que és de fàcil accés per tothom, doncs ha fet... És impressionant tot això que estem passant, les diferents traduccions. Aquí el tens, per exemple, en quechua, que és la llengua que se parla al Perú, a moltes altres, en 7, crec, països de Sud-amèrica. Mira, aquesta és una edició... Espera, haurem d'anar ràpid, perquè si no se'ns anirà cap allà, això. El Príncipe Pequeñín, simplement és per dir-te que és en italià, però no en italià. És una versió
És un dialecte que es parla a la zona de Venècia, al Vèneto. Molt bé. Escolta, hi ha també tot un merchandising relacionat amb el Petit Príncep. És que va més enllà, és que és el que dèiem, aquest llibre s'ha convertit en una icona de la cultura popular. És que ha passat de ser una obra de literatura pròpiament. I d'aquí comences a trobar tasses, i jo crec que en aquest fet, en aquest punt concret, està aquí on te dèiem aquest odi a aquest personatge, perquè és que te'l pots trobar a tot arreu i no sempre de les millors maneres, perquè pots trobar en ells. Hi ha artistes que han basat la seva obra en aquests dibuixos, en les aquarel·les originals de Saint-Exupéry. I clar, hi ha coses que són bastant... Ja estem veient, eh? Tot tipus de merchandising. Hi ha quadres per decorar habitacions, hi ha tasses, hi ha bambes pintades... Mira, aquí les veiem. Carai, pintades... Que boniques, per això, molt bonic. Clar, aquí hi ha el punt aquell de fins a quin punt és bonic, fins a quin punt és kitsch. Ens casem amb el kitsch, per què no? També, segurament, en funció de si t'ha agradat l'obra o no, tot ho veus amb millors ulls. I també tenim l'exemple del musical. Aquí, a casa nostra, no podem parlar del Petit Príncep sense anar a petar amb aquestes imatges. Si us sembla, les veiem. Creixen i creixen amunt, molt amunt. Grossos, tan grossos, no els pots controlar. Només una vegada, després s'haurà acabat. Fixa't, som tan bonica. La producció teatral que, com dèiem, d'Àngel Llàcer i Manovís i de la companyia La Perla 29, i que des del 2014 que la podem anar veient i que també és un clàssic familiar, i que va triomfar en els últims MACs, els Premis MACs de Teatre, amb el Premi Aplauso. I, a més, un reconeixement molt i molt merescut. Si no l'heu vista, us recomanem moltíssim d'anar-la a veure. I ara tenim el...